El nostre projecte és un estudi que hem fet per tal de donar solució a les úlceres vasculars. Les úlceres vasculars són aquestes llagues que es formen a la pell, sobretot amb gent que està limitada a mobilitat, estirada en un llit durant moltes hores o asseguda en una cadira de rodes. Llavors es lesiona la pell i es lesiona els vasos sanguinis i això costa moltíssim de regenerar. Els resultats que hem obtingut nosaltres és que hem fet unes nanopartícules que es degraden en contacte amb la ferida i alliberen uns ions. Aquests ions el que fan és reclutar cèl·lules del propi pacient de manera que es torna a refer els vasos sanguinis danyats. Si revascularitzem aquesta ferida, el que passa és que llavors tot el teixit que està danyat de la pell torna a tenir oxigen, torna a tenir nutrients i les cèl·lules són capaces llavors de recuperar i reparar aquesta pell danyada. Aquest és un projecte que va néixer en un projecte científic, en el laboratori, i el bo que hem tingut és que hem pogut fer el que se'n diu una transferència. Què vol dir això? Doncs que passem del laboratori a poder comercialitzar-ho i que arribi realment al pacient. Per això ens ha ajudat molt la Caixa, que té un programa que es diu Caixa Impuls, que ens ha donat els diners i el recolzament per poder fer aquest pas que és tan difícil d'un projecte científic que pugui arribar al pacient. Aquest ajut de la Caixa ens ha permès fer una patent del nostre producte, fer una avaluació in vivo preclínica per tal de validar el producte i ara ho hem llicenciat amb uns laboratoris farmacèutics que són els que portaran el producte al mercat. En un projecte de recerca estem molt limitats tant pel finançament que rebem com la possibilitat de fer aquest salt, no?, que li diuen el vall de la mort. No? Des de que tu tens el teu producte a nivell laboratori, que funciona, que ho has tastat a nivell laboratori, però com això després es trasllada a ser un producte comercial en el cas de tenir totes les aprovacions regulatòries, a demostrar l'eficàcia amb pacients i després poder produir-ho en grans quantitats. No? Llavors, tot aquest recorregut requereix de temps, requereix de professionals que t'ajudin a fer doncs, un desenvolupament de negoci, que nosaltres som científics i no coneixem, i com arribar a interessar a les empreses perquè et comprin el projecte i facin ells la resta del recorregut, que encara és llarg, perquè ara estem en aquests assajos preclínics, que amb tot el tema Covid s'han enrederit una mica, però després haurem de tenir l'aprovació de l'Agència Espanyola del Medicament i una vegada tinguem aquesta aprovació, podem tastar-ho en pacients. I una vegada demostrem l'eficàcia, doncs ja poder-ho aplicar directament als pacients. Aquest projecte també va tenir als seus inicis un finançament a partir d'una plataforma de micromecenatge, justament juntament amb la Universitat Politècnica de Catalunya, que es va dir Projecte Suma, en el que molta gent va donar diners i va ser la primera embranzida per poder arribar a tenir la patent i a poder fer els primers assajos.